L'Ajuntament d'Amposta ha recuperat més d'un centenar de nínxols del cementiri municipal que estaven en risc d'enderroc per les filtracions d'aigua. De fet, el 2022, més d'una trentena de nínxols ja es van malmetre per les pluges. Aquí detrás hi ha una unitat de 104 nínxols, que són aquells que hem utilitzat per a traslladar les despulles a cost zero, és a dir, cap família pagarà ni cap trasllat en este nou bloc, ni el que és arreglar les làpides, això ho assumirà l'Ajuntament. Per evitar aquestes situacions, l'Ajuntament va implementar una taxa de manteniment del cementiri inexistent durant 40 anys. En aquest sentit, l'alcalde ha culpat a l'antic equip de govern del mal estat d'aquest equipament. És una deixadesa de l'administració, no la nostra, la d'Esquerra Republicana, sinó la passada, quan hi havia governs de Convergència i Unió. Com a deixadesa, nosaltres hem d'assumir-ho. La taxa ha permès al consistori identificar més de 3.000 tombes que estaven abandonades o no estaven incloses al cens del cementiri. El fet d'imposar aquesta taxa, que és una taxa simbòlica de 18 euros a l'any per nínxol, penseu que estem parlant de com aquell que diu, menys d'un euro i mig al mes pràcticament perquè l'Ajuntament mantingui els nínxols, aquesta imposició d'aquesta taxa ens ha permès conèixer noms i cognoms qui hi ha detrás de cada nínxol. I portem 3 anys treballant i encara no hem sigut capaços de tenir el 100% de nínxols. Penseu que al voltant de 4.300 unitats que tenim, entre panteons, nínxols i columbaris, en aquests moments ne tenim de regularitzades 3.700. Hi ha al voltant de 600 unitats que encara no estan regularitzades.